Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí avui en la presentació d'aquest quadern de la bona praxis, el medi ambient i la salut. Permeti'm, en primer lloc, parlar de la persona que va ser el que va moure d'entrada el tema i la forma com es podia fer, que era el doctor Martí Valls. Evidentment venia amb nom del CAPS, segur que tota la Junta del CAPS n'era responsable, però ell va ser la persona que es va dirigir aquí en el col·legi. Jo vaig entendre ràpidament que el que proposava era molt bo, sobretot pel ciutadà i pels professionals, donar valor a allò que a vegades n'hem donat molt poc. I per tant, doctor Martí Valls, moltes i moltes gràcies, T'agraeixo la presència i l'amistat de tants anys. També permeti'm agrair la presència aquí de la doctora Carme Valls. La doctora Carme Valls és una persona que diria que és una persona que amb els anys sempre ha estat una persona innovadora, sempre s'ha endinsat amb terrenys que a vegades la medicina científica els vorejava, que no hi acabava d'entrar, però que ella amb gran habilitat, amb temes que a vegades el món científic no s'aclareix del tot, ell hi posa aquell seny i aquella precisió i aquell estudi i el mètode també científic per arribar al fons i poder ajudar a les malaltes que ella veu diàriament. Per tant, gràcies per la teva tasca i gràcies per la tasca que heu fet tant el doctor Martí Valls com la doctora Carme Valls tants i tants anys en el món sanitari. Persones que han tingut responsabilitats moltíssimes que penso que part important del nostre sistema sanitari públic és també pel seu impuls. Impuls en moments importants que han tingut càrrecs executius, però també impulsos importants que serveixen per fer aquella crítica necessària per mantenir aquest sistema públic de salut que tots volem que continuï amb les condicions que l'hem tingut d'universalitat i d'equitat, que el ciutadà se senti ben tractat davant de tots els problemes de salut i que ningú se senti exclòs del mateix i que el defensem de totes totes tant com sigui possible. Moltes gràcies i a la meva esquerra el professor Ramon Pujol, ell és membre de la Junta de Govern d'aquest Col·legi de Metges de Barcelona i és la persona que porta tots els temes de docència d'aquest col·legi, és un expert en els temes de docència i també és la persona que conjuntament amb el doctor Alec Ramos porten a terme l'edició, redacció, el, el fer les coses bé en els quaderns de la bona praxis. Doctor Ramon Pujol, moltes gràcies. Doctor Alec Ramos, gràcies per la feina que estàs fent de fa molts i molt temps també aquí en el col·legi. A vegades estàs una mica fosca, però vull dir que té bastanta claror. Per tant, moltes gràcies. Bé, el tema per què creiem que és important el medi ambient i la salut. Els metges a vegades i les metgeses ens pensem que podem allargar l'esperança de vida unes vegades o podem millorar la salut d'una persona només amb fonaments científics o amb fonaments objectivables, aquells que ens han ensenyat a les facultats de Medicina, però també hem vist, perquè la història així sí ho ha dit, que s'ha allargat l'esperança de vida pels avenços científics, tecnològics, però sobretot pels estils de vida i pels canvis que s'han anat produint en els factors ambientals. I probablement, si no hi hagués hagut estils de vida adequats, canvis en el medi ambient, difícilment podríem allargar esperança de vida. El científic ho intenta canviant o fent mutacions en algun gen. Aquell somni que té algun investigador de trobar el gen de l'envelliment, però que no hi és, que hi pot ser-hi, però que hi ha altres coses que envelleixen i que emmalalteixen. I per tant, que si la malaltia a vegades té base genètica, moltes d'elles, però amb el factor genètic sol moltes no es desenvolupen i altres no coneixem cap factor genètic. Per tant, sent important la genètica, resulta que és un factor més. Després hi ha el factor personal, el que nosaltres mateixos cuidem, tinguem autocura de nosaltres, que cuidem les nostres condicions de vida, l'estil de vida. Això ens ajuda en els programes que tenim des de Salut Pública, l'educació sanitària, evidentment, ajuda moltíssim, no? I després, que quan tenim un problema de salut, gaudim d'un bon sistema sanitari públic d'excel·lència. Això també ajuda. Però aquests tres factors, sent molt importants, n'hi ha un altre que a vegades l'hem tingut abandonat, algunes persones, i realment cada dia veiem que és més més important, que són tots aquells factors que ens envolten, que sembla perquè hi són, sembla que no hi haguem de donar l'atenció que es mereixen, però que evidentment són responsables de moltes malalties quan no tenim cura dels mateixos, quan no mirem de cuidar allò que hem de cuidar al nostre entorn, o bé quan hi ha factors externs que poden condicionar malalties. I així és avui dia alguna de les malalties noves que es van descrivint. Són factors des de les taules quan hi ha connexió amb cables i les, i les noies fonamentalment veuen com hi ha una, un trastorn atròfic del teixit celular subcutani i realment apareix un anell fibrós, des d'aquest tema tan senzill, des de la persona que en un ambient d'un edifici no se sent bé, o l'altre, que en ciutats amb una pol·lució important tenen problemes respiratoris, etcètera, etcètera, etcètera. I tot això penso que és important. Hem de fer i demostrar que això és important i ensenyar-ho a tothom i sobretot als responsables polítics i també als professionals sanitaris en general i al ciutadà. I per tant, benvingut a aquest quadern de la bona praxis, el medi ambient i la salut, agrair una vegada més al CAPS per la seva iniciativa i els seus responsables i dono la paraula, tal com està en el programa, al doctor Ramon Pujol.